Et jardí. The New Experience ABBA. L'homenatge a William Zimmer i Morricone. I Luz Casal patrocinen el temps. Bon dia, comencem amb aquestes imatges d'Alcúdia, concretament a la badia de Pollença, en el sector dels Barquerers, on poden veure aquest vent de nord que bufa d'un quatre com moderat. Això ha fet, per una banda, que aquests windsurfistes aprofitassin aquest element meteorològic i, per altra banda, els residents gaudissin d'un ambient un poquet més suau que aquests dies passats, avui temperatura més frenada cap en el nord de l'illa de Mallorca. Atenció, però, sobretot a partir de divendres, perquè canvia la situació i aquesta tramuntana serà protagonista. No ho serà en aquest indret, a cavall de Calvià i Palma, on aquest vent de nord deixarà una situació marítima tranquil·la com la que tenim ara, amb una temperatura que va pujant de l'aigua de la mà fa una estoneta cap a la Dragonera. Arribaven ja als 26 graus i mig i onades màximes que no passaven del mig metre. De moment, aquesta tranquil·litat és i serà la protagonista d'aquestes pròximes dues jornades i el que dèiem abans, aquí per divendres, esperant petits canvis. Però ho hem d'anar seguint perquè ens trobarem el cap de setmana i el mes de juliol i aquesta combinació deixa molta gent fent activitats aquàtiques, activitats nàutiques, embarcacions i hem d'estar atents en aquesta tramuntana que no serà un temporal de tramuntana típic d'hivern, de primavera o de tardor, però sí que alterarà i ho pot fer de manera més o manco significativa la situació marítima en el nord, preferentment en el nord de Menorca. Encara falten jornades, però ja ho avisem en aquesta situació. Repassant, temperatures mínimes, valors bastant diferents ja entre l'interior i també el sector litoral, el sector de la costa, on hi ha més influència marítima, sobretot en el cas, per exemple, del far de Cala Ratjada, en revoltat d'aigua, aquesta temperatura mínima, amb la temperatura elevada de la mà, deixa ja aquesta nit tòrrida, 25,3 graus, ha quedat la temperatura en aquest indret, que contrasten amb aquestes temperatures més suaus, més agradables, de 16 graus, a Campos, de 7 en Esquiat d'Allà, també cap a l'interior de l'illa d'Eivissa, mínima de 17 graus. I el que dèiem, estacions que tenen proximitat a la mà, valors bastant més elevats. Què ha de passar? De moment no esperen grans canvis pel que fa a la temperatura. A nit segurament tornarem a tenir mínimes per davall dels 20 graus, sobretot a l'interior de Mallorca i també a l'interior d'Eivissa, i en els sectors litorals aquestes temperatures elevades. Demà migdia tornem a repetir més a manco aquest mateix patró, domini de l'embat, preferentment domini de la component est de Llevant, per tant serà en el centre, sud i oest de Mallorca on trobarem aquests valors més elevats, aquests valors que corresponen a temperatures màximes entorn dels 34 graus, més frenades, sobretot també en el nord de l'illa de Menorca. Així, per tant, aquesta situació de temperatures que de moment continuaran elevades, sobretot en el centre i sud de les illes. Ara toca repassar les fotografies, imatges que il·lustren aquesta situació. Fixeu-vos com acabava la jornada d'ahir cap en el ponent de Mallorca i com començava la jornada avui cap a la badia de Cala Millor, aquesta sortida de sol, un poquet calitjosa, però amb aquesta situació marítima molt plana. Tranquil·litat també, però pot d'aquí, a Ferrat, que hi ha la millor, que hi ha la nau, també, aquesta imatge semiaquàtica, a la mateixa hora. I anem cap al sud de l'illa d'Eivissa, cap a Sant Josep de Sa Talaia, amb aquestes vistes d'altura, aquestes vistes de cel destapat. I anem cap al ponent de Mallorca, destaquem, com dèiem, aquesta tranquil·litat, onades que dins la badia de Palma, per exemple, no passen dels 20 centímetres. Imatge d'estiu, des d'establiments, continuem des del sud de Menorca, que hi ha la Galdana, i anem amb aquesta mà plana cap al llevant mallorquí per acabar en la badia de Palma. Imatges en directe ara mateix des de Menorca, des de Mó, aquest cel destapat, un poquet calitjós com dèiem. Atenció en aquest fum dels incendis del Canadà, que de manera indirecta, no tan directa volen dir com el ponent de la península, però ens va arribant i entre demà i dijous vespre podria afectar-nos de manera indirecta. 29 graus ara mateix cap a Menorca i d'aquest indret anem cap a l'interior de l'illa de Mallorca, anem cap al Puig de Randa amb aquesta tranquil·litat, amb aquests cúmuls
Poca cosa, però que aquest dia poc o molt creixen a l'interior d'aquesta illa i màximes que poblacions properes d'aquí estan en torn dels 31-32 graus en aquest moment. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que il·lustren aquesta situació de tranquil·litat total i absoluta en el cas de les illes, però ens posem aquí, fixeu-vos, s'intueix perfectament aquesta arribada d'aquest fum procedent del nord del continent americà, que ja ho deim, demà, entre demà i dijous aquest flux podria arribar en el cas de les illes. Veiem, aquest mapa isobàric previ per aquestes pròximes hores, una situació de moment marcada per la tranquil·litat. Aquest anticicló situat al centre del continent europeu ens afectarà més o manco de manera directa. Tant demà com també en vista dijous, aquesta baixa tèrmica, fruit de la mateixa que la de la península ibèrica, ahir es varen superar els 44 graus a punts d'Andalusia, però aquests canvis que arribaran, aquests petits canvis que arribaran en vista divendres, aquestes línies isòbares més juntes i aquest vent procedent del component nord. Per tant, això ens indica que tindrem una refrescada. Serà divendres, de moment, la situació que teníem era aquesta. Fixeu-vos amb aquestes imatges de Sant Serra i aquest embat, aquest vent de nord que anava guanyant protagonisme amb aquests núvols baixos, aquestes boires, fruit de la mateixa humitat que intentaven créixer, però ja ho veiem, de moment no tenim les condicions necessàries per veure núvols que deixin pluja a les illes. Cap vespre de tranquil·litat, qualque núvol com vist, com hem dit, sobretot en el centre, sud de Mallorca, aquestes temperatures lleugerament inferiors en el nord de Mallorca, també de manera lleugera davallen cap a Menorca, qualque cop moderat aquí de vent del nord-est, i a la resta, tranquil·litat, ja hi enviat respecte ahir, amb aquest vent que bufarà de manera feble i els termòmetres que no canvien. En vista de mar, repetim situació. En general, jornada de sol, creixement de qualque núvol a punts de Mallorca a l'interior d'aquesta illa durant les hores centrals del dia. També hi pot haver qualque pinzellada de núvols alts a l'extrem nord, nord-oest de les illes i termòmetres que no canvien en vista de mar. Vent un dia més que bufarà de llevant, qualque cop moderat a les hores centrals del dia cap al sud i oest de l'illa de Mallorca. I què ha de passar les pròximes jornades? Aquests canvis que arribarien, sobretot, a partir del vespre de dijous. De moment, dijous, una jornada pastada, la d'avui o la de demà, cel destapat, no canvia la temperatura, poqueta cosa més a comentar. I divendres, entre el vent de component nord, bufarà moderat, sobretot cap al nord. Atenció, com dèiem, a la situació marítima, amb aquestes onades que poden arribar als 2 metres d'altura, arriben núvols i si arriba a ploure ho farà de manera localitzada. No esperem una tongada de precipitacions, però sí que de manera puntual hi pot haver ruixats, preferentment a punts de Mallorca i Menorca. No esperem que arribi a Eivissa i Formentera. Davalla la temperatura divendres, ho fa a Menorca, nord-est i centre de Mallorca. La resta encara no ho coneixerem. Sí que es notarà lleugerament aquest descens en vista dissabte en el sud de Mallorca i de manera molt més tènua a Eivissa i Formentera. Migdia de creixement de núvols, qualque ruixat al centre i sud de Mallorca i la resta domini del sol. Així, per tant, estabilitat, tranquil·litat, amb aquest parèntesi que tindrem entre divendres i dissabte. Nosaltres ho deixem aquí. Que vagi bé. Salut. Et Jardí. The New Experience ABBA. L'homenatge a William Zimmer i Morricone. I Luz Casal han patrocinat el tema.